Ens hem de preocupar per la indústria del motor a Catalunya? Aquests EROs són significatius d'un canvi més profund o són casos aïllats i en realitat la indústria aquí té futur i va bé? Jo crec que estem davant d'una tempesta perfecta. Jo crec que aquí han coincidit moltíssimes coses a la vegada, no? Coincideix el boom de la intel·ligència artificial, és veritat. Coincideix també que la producció de vehicles electrificats requereix de menys components, però davant d'això, la indústria de l'automoció s'està reconvertint. Recordem que fa menys de 5 anys, la venda de vehicles elèctrics a Espanya amb prou feines arribava a un 4%. Avui ja estem en un 20%. I en aquest camí inexorable la cosa anirà creixent. Per exemple, a Alemanya, en aquest moment, la venda de vehicles electrificats ja suposa entre un 40 i un 50% del parc automobilístic. T'agradi o no t'agradi el cotxe elèctric, el futur camina cap allà. I, per tant, el que està fent la indústria de l'automoció en aquests moments és reconvertir-se. I, evidentment, en aquest procés de reconversió hi ha tota aquesta sacsejada, que pot espantar, entenc que per molta gent això sigui alarmant, però que si posem les llums llargues i mirem a llarg termini, evidentment ens han de conduir cap a un procés de fabricació dels cotxes diferent al que tenim actualment. I com en tota guerra, probablement quedaran víctimes en el camí. El que es tracta és de minimitzar la quantitat d'aquestes víctimes.